i estrenant-se amb aquest Sant Jordi amb molt èxit, que vagin bé les signatures. A Daniel Jordà, que venguis molts pans de Sant Jordi, molts llibres també, i Nicola Poltronieri el podeu trobar a Canal Cocina aviat, bon amic del programa, i escolta, algun editor, per favor, que li editi aquest llibre, que és fantàstic i meravellós. Perfecto, sí, tampoco hay que suplicar demasiado. No, una miqueta. Sí, vos, tampoco estoy tan mal. Però bueno, gràcies. Fem una petita pausa i farem això del joc de les cadires, perquè ja tenim aquí a punt de pujar en aquesta rulot que sembla un food truck, això, Josep Roca, Carme Gasull i Jordi Luque Sant. Va, un aplaudiment, moltes gràcies. Adéu. Veig en Jordi llibres que estaven serrats Papa loves mambo. a un restaurant caníbal